Montseny TV és el canal de televisió online de la zona del Montseny a Barcelona. Un punt d'informació, oci i cultura obert al públic 24 hores, en el que podràs accedir a tot tipus de contingut interessant, agrupat en multitud de canals temàtics d'interès general, com poden ser turisme, comerç, empresa, immobiliària, notícies... Un canal de comunicació plural i a la carta que et permetrà veure allò que desitges en el moment que et ve de gust. Sense estar subjecte a una graella de programació predeterminada. Podem parar la reproducció i continuar quan ho desitgis, retrocedent, avançant, per no perdre't ni un sol detall. I tot això a pantalla completa. Un nou concepte de televisió en el que tu decideixes fins al més petit detall. Benvingut a Montseny TV.